Divendres a la nit em truca Ariadna, tia, no puc venir. I jo, I amb la Vicky igual, dir, ei, però heu de tirar endavant. O sigui, jo, res. Per tant, un aplaudiment i una abraçada per la Marina Rossell des d'aquí. Perquè com ella diu, com ella canta, tutto andrà bene. La Marina Rossell, gravada. Una abraçada molt forta a la Marina i a continuació la traca final.